En fi, tornem a la nostra feina. Aquí tirarem aquests pilars cap a dalt, purament per ensenyar-vos una mica doncs, el que tinc pensat aquí darrere i després doncs, ja seguirem fora de càmera, no? Això ho pujarem cap a dalt també i aquí veurem quantes finestres volem fer. Ara que ho veig així, se m'acudeix que podria fer grans finestrals també, en comptes de fer 2 nivells. No ho sé, perquè això també m'agrada. El que passa és que estic pensant que potser, donat el look que li hem donat a tot arreu, aquí seria més interessant fer alguna cosa així. Queda més estètic, però després el vidre no m'hi encaixa. Bé, ja ho acabaré de pensar, al igual que la façana lateral, que tampoc tinc clar com ha de ser de moment, no? Molt bé, seguim amb el que estàvem fent, que és el que volem acabar avui en directe. Bé, aleshores, arribats en aquest punt, tenim el sostre tancat, jo estava fent això d'aquí dalt, tenim el sostre tancat, canviarem una mica les cantonades de l'edifici purament per donar una mica de detall, una mica d'interès. Posem aquestes escales en aquí, per tant hauríem de tenir blocs seguits, molt bé, aquí fem el mateix i bé, el que anava dient, aleshores, que si no em lio a construir i no us explico el que us volia explicar. Aleshores, ara, com sempre, el que hauríem de fer és venir aquí, agafar roca, en aquest cas això ho podem treure, que de moment no ho necessitem, això tampoc, això en principi tampoc, però ho deixo, i agafaríem maons de roca amb molsa, maons de roca escardats. En aquest cas, donat el tipus de textura, podríem fer alguna prova amb cobblestone en pedra també o amb andesita polida, però crec que no quedarà massa bé. I aleshores aquí el que hauríem de fer és una mica com sempre, doncs trencar 4 blocs, ja sé que quan acaba de construir aquestes coses, doncs trencar-les fa com una mica de cosa, però vaja, aquest no mirc, però vaja, és la millor manera de fer-ho, perquè fer-ho mentre construïm normalment no aconseguim aquest efecte tan aleatori, doncs que és el que realment és més interessant. Aleshores anem trencant uns quants blocs, aquest d'aquí no hi va, anem trencant uns quants blocs, anem posant... No ho faré tampoc tot amb càmera, evidentment, això és quelcom que com ja heu anat veient doncs requereix una mica de temps i que no és imprescindible, és purament una qüestió estètica, perquè a mi m'agrada donar un look doncs el més estètic possible, el més maco possible, perquè m'agrada construir, m'agrada que quedi bé, m'agrada mirar-m'ho després i veure-ho doncs realment immersiu, no orgànic, no? Hem de mirar no passar-nos tampoc, però vaja, ja veieu com amb 4 blocs la cosa doncs canvia substancialment, afegint aquesta mica de textura i de color també, no? De color diferent doncs en les parets que anem treballant. Què passadeta està la pluja, llavors ara hauríem de fer evidentment tot això doncs també amb el sostre, depèn del sostre que deixem, si és que el deixem pla, que alguna cosa més farem segur, tan pla no queda bé. El mateix podem fer amb els murs si els fem servir, també en podem posar alguns amb molsa. Jo ara de moment purament el que faré és posar-ne aquí uns per marcar una mica les cantonades del que podria fer a sobre. Perfecte. Molt bé, ja veieu que ja va tenint una mica d'aspecte, doncs això, interessant, immersiu, orgànic, no? Com el pas del temps, etc. Aquí fem el mateix, posem uns quants blocs aleatòriament de texturització, que sempre queden bé, pam, aquí en podem ajuntar 2, aquí en podem posar un altre, aquí també, i aquí podem començar a posar alguns blocs trencats també, perfecte, aquí podem posar aquest d'aquí de la tanca, aquest d'aquí de la columna, aquí evidentment ens haurem d'empescar alguna forma per posar llum, per exemple, una de les que acostuma a quedar bé, depèn del tipus d'edifici, doncs és posar quelcom així, en aquest cas no m'agrada tant així, potser ho posarem així, aprofitarem per posar un de pedra tancada aquí, una torxa, posem en aquí, per exemple, crec que ja en tenim prou, anem a veure una mica de perspectiva, crec que sí, ja té aquesta pinta més d'edifici més antic, més tocat pel pas del temps, que ara hi ha algunes zones que demanen una mica més de blocs de diferents colors, però vaja, això ja veieu que és un procés llarg, així que ho acabarem en tot cas fora de càmera. Bé, el següent punt que ens tocaria fer, evidentment, és aixecar tot aquest terra d'aquí i transformar-lo també en un terra, doncs, adequat. No crec que sigui massa adequat que sigui de terra, així que el que podem fer aquí, doncs, és o seguir jugant amb la mateixa andesita que hem fet servir, doncs, per les parets, una mica com si fos la mateixa pedra, i després, en tot cas, combinar-la amb algun tipus de bloc diferent. Se m'acudeix que potser la grava, la pedra aquí també sí que pot quedar bé, que això ja ho teníem. També la grava
possiblement, anem a provar-ho, una mica de grava per aquí, per aquí, ara una mica de cobble, de pedra, ja m'agrada força el look, potser hauríem de trencar una mica de, no sé, terra seca o quelcom així una mica més, per trencar una mica la monotonia, com si les pedres haguessin anat deixant lloc a la terra també. M'agrada com queda, crec que és bastant el look que busquem. Ara haurem de fer tota aquesta zona, que com us comento doncs ja ho acabarem també fora de càmera per no fer masses repeticions, acabarem tota aquesta zona d'aquí i aquí agafem una pala perquè és interessant tenir clar doncs, per on vindrà el camí. Aquest és el bloc principal, més o menys. Aquí hem de buscar una forma de fer una transició que no sigui massa brusca, ja veurem si se m'acudeix i si queda prou bé, perquè a vegades doncs, el canvi entre un terreny i l'altre és de lo més complicat, però vaja, suposo que el que farem és això, és barrejar alguns blocs de color amb una mica del verd i fer com si es fusionés l'un amb l'altre, diguem-ne, no? La idea és al final és tenir tota la zona aquesta que va texturitzar, també ja veieu doncs, que bé que va quedant al mercat i per tant doncs, m'agradaria tenir-ho en tot plegat. Però vaja, ja veieu una mica com va prenent cos, ara hauríem de fer el mateix en aquests laterals també, acabar de tirar les columnes que necessitem sí o sí, per donar una mica de presència a l'edifici i així sabem doncs, a on podem posar finestres i no. Aquí el que sí que hem de definir també doncs, és saber on tenim el terra, perquè això també ens limitarà i ens condicionarà a l'hora de construir l'interior. Primera perquè necessitarem una escala que pugi aquí dalt, segona perquè no podrem fer finestres que quedin entre els diferents pisos, etc. Per tant, doncs, sempre és bo tenir clar a on va el nivell doncs, del terra, diguem-ne, no? En aquest cas, doncs, en aquesta banda també. Cada cop tinc més clar aquí darrere em sembla que faré grans arcades dintre del que em permeti doncs, l'espai disponible, perquè crec que quedaran força bé. De fet, ja ho anem veient, si fem quelcom així, anem veient com va prenent cos la façana posterior. Doncs ja veieu una mica l'estructura bàsica, tant de la part de darrere com de la part de davant. Doncs ja té bona forma això, He d'acabar de pensar què vull fer en aquests laterals, perquè possiblement vull fer algun tipus d'arc també, seguint aquest patró d'aquí, diguem-ne, alguna cosa així més... Una finestra grossa, però alhora amb una forma més arrodonida. Ho he d'acabar de veure també, perquè com us comento, llavors el problema que tenim quan fem aquestes coses és que el vidre no encaixa. Us ho vaig ensenyar per tancar l'episodi, ja que n'estic parlant, oi? Per exemple, si agafem el vidre tenyit de gris i el posem aquí, d'acord? Veieu que la part de sota no encaixa perquè són lloses. No sempre queda malament, a vegades podem decidir doncs, que tot i això el disseny ens agrada, encara que quedi un espai obert. En aquest cas no sé si serà el cas, però vaja, si nosaltres completem aquí, diguem-ne, doncs, i posem blocs en comptes de lloses, sí que ens queda aquest petit forat només. De fet, queda xulo, queda un disseny una mica peculiar, però queda força interessant. I si ara el combinem amb una escala aquí, per exemple, de fet, podria posar escales aquí i fer alguna cosa així. I aquesta part d'aquí dalt estic pensant aquí fer una petita... Sí, fer que les habitacions, diguem-ne, siguin més petites, aquí dalt, possiblement, i que aquesta part d'aquí darrere siguin unes arcades, també, no ho sé, ho he d'acabar de veure. Però vaja, com us comentava, una cosa més feta, ja tenim aquesta espècie d'ajuntament en aquí, que veig que ens hem carregat vilment l'estandard, que aquí no hi és, i aquí possiblement n'haurem de posar un parell més. Sí, no està mal. Molt bé, que m'enrotllo com una persiana. El que anava dient, que ho deixem aquí, que ja tenim el nostre ajuntament en marxa. L'acabaré fora de càmera per no, com us deia, per no repetir les mateixes coses. I res, el proper episodi possiblement em dedicaré a fer aquestes coses que us deia que quedaven pendents, tant explicar-vos una mica més dels estandards, com de tractar una mica el tema de les vagonetes i les mines que no ho hem tractat. Farem algun tipus de tren, diguem-ne, doncs, que ens porti cap a aquesta zona d'allà, per exemple, o cap a aquesta zona d'allà, ja m'ho acabaré de pensar, o possiblement també podríem fer algun simplement que fos intern, que desplacés des d'aquella zona d'allà fins a aquesta zona d'aquí on tenim l'Ajuntament i la zona central, i aleshores sí que quedaran un parell de capítols només d'aquesta primera part, i l'últim episodi ens dedicarem, un últim episodi que segurament serà múltiple, de 2 o possiblement de 3, que ens dedicarem a acabar de completar tot això, potser construir alguna caseta més petita, completar els camins, els carrers, etc. Molt bé, família, ho deixem aquí dalt penjats en el sostre del nostre ajuntament i seguim el proper episodi. Vinga, fins aviat i un plaer.